Jara, com estàs? Jo sempre estic aquí. Gràcies! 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 Era molt cool. A veure, sempre estàs aquí, no? No sé, que no em sento. Hola, hola. Setmana passada Què passa? vam tenir un accident i no vas poder arribar. Ja va ser molt drama, Se't va espatllar la moto, no? La moto no em vaig amb moto, jo. La moto xucu, la moto del Jararà, la moto del Va ser- Jararà. Oi, quan vaig El senyor agafar la Tàpies? moto. Va ser Hola, ell, no? Hola, què tal, com estàs? Va ser Què tal? Ara diré una cosa personal. Digues, Molt Lira. clara. Sí. Ai, ai, ai. A veure, Ai, ai, ai. El senyor Tàpies, no és tan important. Ah. Va ser el meu primer amic de Catalunya ho Ràdio. sé, me'n recordo perfectament. M'agrades a dir el Sí. meu Quan primer vaig amor. arribar de becari, jo treballava amb el Solà. Sí? Sí. I el Jo Tàpies... també. No, Sí, ell va veritat. començar, jo me'n recordo allò, començar amb aquell programa de caça que es deia Jara i Cedal. I el Tàpies venia i era amic, com a amic meu. Molt bé. I parlava. Oriol Jara va començar el suplement amb mi mateix. Sí? Ell s'encarregava de posar-li les camises a en Claudi, anar-lo a buscar i pelar les safates de fruita pelada. Jo també hi Què era tal, el Oriol? suplement, Xavi. Sí, no, Exacte, recordo. A tu t'enviàvem a buscar la safata de Però a reposteria. l'època que éreu becaris, diguéssim. Sí. Sí, no com ara, que ja sóc. Ara ja ets una Tonto. estrella. No, una Director- estrella, i tant. És director de secció de ràdio. Sí, i tinc Twitter. Bueno, això de Sabeu, no? director, tu no siguis optimista. És director de també. la seva secció. Els No, optimistes. si fos director, Els tindríem- optimistes. Fixa't, A veure, animat. Oriol Digue'm. Jara, on has anat? Tinc Twitter. Roig, també. roig, roig. No ho diguis, no facis publicitat al teu Twitter. Voleu On has saber-lo? anat a fer Massa l'anunci enfurecida. aquesta setmana? No, és broma. Bé, vaig anar a una de les bases industrials d'aquest país, Sí? que és una papereria. Per fi posem ordre. Tots hem anat a una papereria. Ah, vas amb una papereria? tots. Però és No amb una indústria paperera, amb una No, papereria. no, una botigueta. Ah, una botiga de Que bolos està al i gomes. costat d'un institut. Molt com la bé. gent que està aquí avui escoltant. És Mònica, és com allò... No hi ha- És Bona nit, Barcelona. Et faig l'aplaudiment evident que no hi ha arrencat cap amb menys papereria a prop de l'escola Sí, d'aquests nois. i tant, no. que sí? Oi que no, Papereria company? Per comprar papers, clips... No. Ha sigut un bon intent. Un bon intent per guanyar-te la claca, però no ho has Però han aconseguit. aplaudit, eh? Escolta, Han com aplaudit perquè s'ho són molt fan? educats. I si he d'anar a comprar un carpesano o un cartabó? Van a on volen, a altres llocs. Hòstia, pues, on està aquesta escola? Vaig a muntar una papereria al O costat, em posquitos. foraré. Bé, el que deia, jo faig una secció aquí que és oferir a botigues molt petitones la possibilitat de fer una publicitat puntual, concreta a Catalunya Ràdio. Puntual, concreta, que només s'emet A botigues petites. una vegada i mai més, que és en aquest espai. I a més en un espai que és meu, el qual ja fa d'avaluar una mica el fet de sortir No, a la home, ràdio. no, és un espai compartit que amb molt de plaer. Doncs bé, hi ha I què molta vas gent que ens fer? envia mails Sí. a minoristes@catradio.cat. Sí. Home, al final s'ho ha sabut fer. I jo vaig, miro la botiga, faig una entrevista, un reportatge en profunditat. La setmana passada va quedar clar que jo no sóc molt bon periodista. Te recordes? Sí. Bueno, fa 2 setmanes o Sí, 3. sí. No et jutgis. No, de fet, No et jutgis. No, em va jutjar la Mònica. Va ser molt no és fàcil. veritat. Bé, doncs vaig començar una mica nerviós l'entrevista a la papereria i la primera pregunta no va quedar molt bé. A veure. Molt bé, doncs, això és una papereria. Correcte. Una papereria, una llibreria papereria. I quin tipus de material... Aquí que... Toquem material escolar, material d'oficina i després material de regal, però de papereria. I llavors aquí, més o menys... Aquest to masculell? O sigui, a veure, no, perdona. Perquè penso... El... és que... Aquí Mira, ve la gent... O Sí, sigui, sí, bé, la gent ve. Penso la pregunta... Que la gent vingui. No, Ara arriba, volia no dir, sé per què. Tu saps fer Ara. ninos amb clips? Figuretes humanes amb clips? No. Bé, És l'única pregunta que s'ha acabat ha sigut aquesta última, eh? Ah, oye, yo la he visto súper ágil esto. Un bé, poco rápido. Has de saber, Lo he has de visto saber. como... no és el meu, potser. No, No, que aquí es pot permetre fer... Sí. Són les persones que donen la resposta. No les el que fem fa la les pregunta, preguntes, no. perquè penso llavors. A mi també em passa, que a vegades penses i fas això. A mi també em passa. I no ho faig. Però això no ho hem de fer. Bé, el tema és que... Posso fare un appuntamento? No, parleu Sí. tots vosaltres. si Ah, cas. io Paolo. vaig tenir una nòvia a On? Capri che sposava un clip alla bocca e amb la llengua feia com una bicicleta de filferro. Una habilitat que tenia.
Sí. Jo també la vaig tenir. A Capri. Però estic envoltada de gent estranya, avui m'ho sembla. No, no? avui, ara Avui? sí. Bé, Cada dia, no el te n'has tema... adonat? Perdoneu, el Però tema és avui que... ja... Es fantástico, el mundo de los frikis. És que, clar, quan estàvem entrevistant l'Emma Vilarassau i teníem la duquesa de Alba. Vull dir, a veure, Sí. un moment, posem ordre. Guapíssima, Emma Vilarassau. No. Escolteu una cosa. El tema és que vaig intentar resoldre aquest problema i dir, vaig a construir una mica l'Oriol Jara periodista. Perquè crec que estic quedant una mica com un panoli. No ho creus. I vaig intentar resoldre-ho. Sí, cantem-lo tots junts. Volem panoli, volem... No. Vaig dir, el Tàpies va ser el meu primer amic a Catalunya Ràdio, no sé si... Sí, ja ho has dit. Bé, el tema és que vaig fer una entrevista una mica més seriosa, una mica més de periodista. Sí. Com està vivint la situació macroeconòmica al seu petit comerç? En el senyor de la papereria. I sobretot, com han afectat les fluctuacions de la prima de risc El senyor de la papereria, diguéssim, Sí. en el context europeu. Com ho viu la moguda aquesta, el temita? El temita? Què diu que què? I el més important, fluctuació, què és? O sigui, Bueno, exactament. no, exactament, els ninos de clips els fa ella. És el meu heroi. Sí, va tenir una bona resposta al mentecato. Aquí les gràcies les faig jo. Mentecato, perdona. Bé, No li faltis el el tema és respecte que... a una No, de les coses que està és un bon amic, és un bon amic que no conec, no he vist mai més. El tema és que les preguntes tampoc se'm donaven molt bé, però què ha de fer un bon periodista? Gestionar una tertúlia. Això és bàsic, jo us he sentit pels matins i feu com... Hi ha gent i parlen de temes, no? Més o menys una tertúlia. Hi ha una tertúlia, sí. I jo vaig dir, bueno, ja que les preguntes no se m'han donat bé, Sí. faré una mini tertúlia. A veure si me'n surto millor. Més És que un res perquè recurs no sé si utilitzat esteu veient que freqüentment, sí. una mica això, el report d'avui està una mica centrat en mi. No sé si us Ho ha fet. Sí, estem notant. acostumes a estar-ho bastant tots. Sí, De sí, fet, sí. normalment no sabem Són res de les selfies. botigues on Perquè vas. tu, Són Pau, selfies de ràdio. ho fas, el càsting el fas en un lloc on l'autoestima està alta, no? Sí, sí, tinc molt ego. Anem amb la tertúlia dirigida per Va. Oriol Jara, el futur periodista. Comencem parlant una mica a veure què pensa del procés català. Què tal? Com aquest tema... Uf! O què? Bueno, jo què sé, doncs també què vols que et digui, anar fent, Prou. Sí, bé, molt bé, anar fent també. No. Deixi'm parlar, sisplau, als companys. Hi ha un client que és molt independentista, Molt bé, boníssim aquest comentari. La pujada de l'IVA és un tema que està al carrer i la gent vol saber una mica els tertulians com ho encareu, això. Què penseu que podríem fer? Fatal. Comença la tertúlia. Fatal. Els clients estan molt No, enfadats. callin, sisplau, un moment de silenci. Home, amb el material escolar va pujar del 4 al 21. I Ucraïna, què? Ucraïna, què? A mi no m'agradaria estar allà ara mateix, prefereixo ser aquí. Aquí a Barcelona. No, la carpeta peta. Carpeta Pepa, és que no ens havies dit encara com es deia la llibreria. Es diu la carpeta peta. Però vull resoldre aquest tema, perquè no hem parlat gaire de la papereria. Jo No, crec ja, que t'ho estem dient. el meu procés per ser periodista crec que ha fracassat, la tertúlia de l'entrevista no han estat molt reeixides, i llavors vaig tornar a centrar-me amb la carpeta peta, que és la papereria, i és el motiu per al qual estava allà. Vaig intentar centrar-me en el tema important per aquella gent. Els llibres es venen molt, malgrat ser una papereria? És papereria i llibreria, al igual que si bé et dic... Ara! Ara se m'ha acudit. Que he de fer una entrevista amb el Mas, amb l'Artur Mas, per fer qualsevol periodista fa algun cop amb el president. Home, i tant. Ara, espereu-vos aquí 2 minuts. Vale. Ara he trobat la raó de ser de periodista. Jo no puc anar fent entrevistes a papereries, jo he de trobar el president de la Generalitat. Escolta'm, endavant. I vaig pensar, si jo vull ser un bon periodista de futur, he de parlar amb el president. Però és que això no és el que l'encàrrec feu de la tots vosaltres. secció. No és l'encàrrec de la secció. Havia d'anar a la papereria, parlar amb la és cert que papereria... em vaig desviar una mica. No, una mica no, totalment. Una miqueta. Però jo sóc un home de recursos. I vosaltres segurament no sabríeu, si voleu entrevistar el Mas, què heu de fer. Bueno, yo sí, yo llamo Ostres, y me coge què el teléfono. faig, no? Amb qui parlo? Jo sí que ho sé. Vaig trucar al 012. Bueno, ara m'estan fent esperar. 012, en què el puc ajudar? Hola, mira, que trucava... Soc Oriol Jara. Soc un periodista. Bueno, ara estic sent periodista, a poc. Sí. I llavors, vull parlar amb Artur Mas, sisplau, i Gavarró. Com amb Artur Mas? Amb el senyor Artur Mas, sisplau, president de Catalunya, si me'l pot passar? No... És el president de Catalunya, sisplau. Ara sóc periodista. Que és el president de Catalunya. Que ara sóc periodista i si vostè, si el té per allà, si me'l pot passar.
No, és que no li puc passar i no tinc cap telèfon. Això potser ho hauria de fer d'una altra manera. Molt sensat, em sembla. Té raó, però només en part. No, tota la part, perquè el 012 no serveix per això. Bueno, però com que diu Generalitat, respon, pensar... No. Que és com un telefonillo. No, perquè la Generalitat fa moltes coses que no és tenir president. Bé, com que no vaig aconseguir que aquesta noia em passés amb el president, vaig dir, jo no puc tornar a la Mònica, que m'ha encarregat parlar amb Artur Mas. No, jo t'havia encarregat una falca en una llibreria, en aquest cas. Ah. No ha triomfat, això. Bé, no podia tornar tu. I què has fet? Amor? I dir-te, no he trobat el Mas. I vaig trobar una solució rapidíssima, de periodista... Intrèpid. Com Clark Kent. Sí, de periodista com a referent. Escolti una cosa, com que no me'l passa, què li sembla si per quedar una mica bé el tema, vostè respon? Respon què? Una pregunta, vostè fa com d'Artur Mas, què li sembla? Home, jo no puc fer d'Artur Mas. Però jo li faig una pregunta i vostè respon com si fos ell. És perquè, sisplau, si no em faran fora de la ràdio. Com per això li vas dir? Sí. Mentider. Bueno, jo puc respondre, però no... Gràcies. Soc Artur Mas. Senyor president, soc Oriol Jara, periodista bastant reputat de Catalunya. Enganyant la gent. La independència, què? Més o menys, què li sembla? Bueno, no sé, això, les coses tenen els seus camins, no? Què et sembla? Moltes gràcies, senyor. Una abraçada molt forta, com se diu aquesta noia encantadora? 012, crec que es diu. Perquè trobo que ha tingut una paciència amb tu que Déu-n'hi-do. Bé, jo he fet aquest reportatge... I ni falca ni res aquesta setmana, eh? I una falca que t'encantarà. A veure. Perquè després de fer tot el report vaig notar que la papereria no necessita falca, perquè hi ha un institut. Institut! Hi ha un institut al costat de la papereria i, per tant, no ho necessita. Però qui ho necessita, una falca? Oriol Jara, com a nou reporter periodista. Perquè noto que no us he convençut. No. I vaig fer-me una falca de mi, però com a periodista. En un moment convuls, Catalunya necessita informació contrastada. Un periodista rigorós, un home serè. L'actualitat és com una golfa del barri francès de Nova Orleans. No te'n pots refiar. Per sort, arriba a la ràdio un periodista dur, segur i veraç, com una golfa del barri francès de San Francisco. Ucraïna, Uganda, Escòcia, València... Paraules que no hem sentit mai però que ara entendrem gràcies a Oriol Jara, el nou periodisme. Oriol Jara explica les notícies tal com són, sense ocultar res, amb la veritat per davant. No té por de res. Oriol Jara és el futur. Oriol Jara és el periodisme. Oriol Jara té tabletes de xocolata als abdominals. Soc Oriol Jara i tenim una cita la temporada que ve des de les 6 del matí fins a la 1 del migdia a Catalunya Ràdio. Una cita amb l'actualitat més calenta, amb el periodista més calent. Oriol Jara és calent. Param, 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 pam, pam, tum, tum, tiqui, tiqui, taca, tiqui, ring, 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 Oriol Jara, Ràdio. Mira. Home, perfecte. Acaba de dir que l'any que ve preguntarà de 6 a 1 de 6 a 1 no dic que el preguntarà, dic que serà aquí. Les tisores per retallar-me i subratllar-me els diaris estan a dalt al meu calaix. Ah, sí? L'esmorzar, aproximadament a les 8 necessito un cafè i a les 11 necessito que vagis a explicar-me si hi ha alguna novetat. M'encantaria ser el teu lacayo. Oriol Jara, circula. Adéu. Soy yo. Gràcies, nois.